Amb 85 anys i un mes, les dones espanyoles són les segones més longeves del món per darrere les japoneses, que viuen de mitjana fins als 87 anys, segons les darreres estadístiques de l'Organització Mundial de la Salut. A les Balears, les dones viuen fins als 84 anys i mig, 5 mesos menys que la mitjana espanyola. Amb tot, els darrers 10 anys s'han guanyat 2 anys en esperança de vida, un augment superior de 3 anys en el cas de l'home, fins a arribar als 79 anys i 4 mesos. Els experts asseguren que l'envelliment depèn d'una suma de factors genètics i ambientals. Per sumar anys de vida, ajuda a tenir hàbits saludables, projecta les relacions socials i l'optimisme. Los factores puramente biológicos, muchos no se pueden modificar, tenemos una carga genética, pero luego hay factores a nivel del estilo de vida o de hábitos de vida, la dieta, el ejercicio, las relaciones sociales, la actividad cognitiva, influye y va condicionando la forma de evolucionar de nuestro organismo. Pels sociòlegs, l'increment constant de l'esperança de vida és positiu per a una societat, tot i que suposa un important impacte sobre la despesa pública. A Espanya hi ha tantes persones de 65 a 75 com de 75 i més. I és aquí on comença la incidència i l'impacte que té damunt els gastos sanitaris, les pensions s'allarguen i després que cada vegada més la gent arriba a aquestes edats amb més qualitat mental. Això vol dir que demanen més activitat. Les pensions són, de fet, la partida més quantiosa dels pressupostos generals de l'Estat. L'envelliment de la població també implica més despesa en sanitat i serveis socials. Esto es un reto tanto para la sanidad como para lo que son los servicios sociales. En el ámbito de los servicios sociales, sin duda ninguna, el reto tiene que solucionarse potenciando y desarrollando los servicios de prevención y promoción de la autonomía personal. Desarrollar programas, en conjunto en este caso con el ámbito sanitario, de prevención y de hábitos de vida saludable. Govern central i comunitats autònomes fan feina ara en l'elaboració d'una cartera de serveis sociosanitaris que definirà també com es finançaran aquestes despeses.